I ara arriba el moment de parlar de més cultura encara, i en format de llibres, perquè en tenim uns quants aquí per fer recomanacions, gràcies als nostres experts, la Carme Pomareda, que ja la saludem. Hola, bon dia. Què tal? Molt bé. Sí? Ui, què te passa? Con los mandos. Ara. Ara. Bon dia. És que aquests auriculars de vegades... Jo per això porto los míos propios. Són diferents. Bon dia. Són de presentadora. Pues ens ho dius... Hi ha categories, encara. Cadascú té el seu nivell i en este cas... Vale, vale. No, saps què passa? Que aquests... Bueno, ja t'ho explico després. Enric, què tal? Enric Pallarés, com estàs? Hola, molt bé. Què tal? Com esteu? Molt bé. Doncs aquí, esperant que ens feu recomanacions diverses que m'ha dit la... La Carme, que vol començar ella, i ja estic viendo el libro este, ja em fa gràcia. Ens estem posant una miqueta ja en línia, no? En línia de Tots Sants. De Tots Sants. Sí, perquè ja ho vam dir fa dues setmanes que estaríem més... Avui parlarem de Tots Sants. Bueno, de Tots Sants. Castanyades, Halloween... Tot plegat. Castawin, que diuen alguns, ara? Castawin, que he vist en algun lloc. No, no farem Castawin. Nosaltres farem castanyada, però el llibre és... És de terror. Bueno... És un llibre... Oh, que misterio, por favor! Vinga. Ja es tracta d'això. Mira. A ver. El Robert m'ha fet cas. Ah. Mireu. Amb el Robert, si li dius, et fa cas. Sí. Avui portem un llibre preciós, bonic. Us el recomano a tothom. Ho podeu posar a la carta dels Reis. Es diu La Calavera. És una història d'una nena. Al principi està fugint pel bosc. No sabem d'on fuig. Arribem a una casa i qui mana la mestressa d'aquella casa és una calavera. I es fan amigues. I la calavera li diu que té molta por perquè a la nit sempre ve un esquelet, perquè clar, l'esquelet és sense cap i li vol agafar el cap. Ah. I aquesta nena li diu no et preocupis. I aquesta nena li soluciona el problema d'una manera... Ja estic veient el final, per això. Aleshores... Es fan molt amics i com que ella no sap on anar perquè està fugint, ningú ens diu de què fuig, però fuig esperitada pel mig del bosc, es queda a viure i es fan amigues o amics, perquè la calavera no se sap si és d'un home o d'una dona, però es fan molt amics i viuen tranquils. I és molt divertit perquè la calavera li diu m'agradava molt el te, però clar, no el puc fer perquè no tinc mans. I la nena li fa el te i clar... I es veu quan el té... Quan li dona el té, el té surt, no? Però és molt... De veritat, és una preciositat. Mai m'hagués pensat que una història d'aquestes, no? Que poguessin ser amics i que es visquessin. I l'il·lustrador, que també és l'autor, diu que ell va veure aquesta llegenda, la va llegir una vegada, i al cap d'uns anys va tornar a llegir aquest llibre i va dir, oh, no és la història. Llavors... L'ha refet d'aquesta manera i diu per què no podem explicar els contes tradicionals, per què no podem, o les llegendes, ara que no es pot dir, no es pot fer, i bueno, les podem explicar d'una altra manera, sense deixar de perdre el seu fil. Que bé. M'ha agradat moltíssim, més aquesta història d'una nena, mira, aquí, no et pensis. A més, les il·lustracions són una passada perquè són d'ell mateix, perquè aquest senyor que ha escrit el llibre, ell és dibuixant, és il·lustrador. Sí, sí. I bueno. Es fan super, super amics. M'ha encantat. És del John Classen. John Classen, sí. Que és canadenc. Diu, una nit, en plena nit, mentre tothom dormia, l'Otília finalment va fugir. Però en cap moment sabem de què ni d'on. Ara que es troba amb un amic que l'ajuda, això sí. Doncs La Calavera, de John Classen, autor, entre d'altres, també de Yo quiero mi sombrero. Sí. I que em sembla és l'adaptació d'una llegenda tirolesa. Tirolesa, sí, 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 sí. Vaja. Per això, que ell la va llegir i quan va tornar a demanar el llibre a la biblioteca, qui ho explica, va veure que el que ell havia pensat en el cap d'aquest llibre no era la llegenda, per això diu, no passa res, les arreglem i continua sent la mateixa llegenda, però una mica més diferent. I ell defensa això, que s'ha d'explicar les llegendes i les històries de tota la vida. I per què no? Les podem arreglar. Doncs fantàstic. Preciosa, us la recomano, en sèrio. Molt bé. Per adults també, perquè aquesta història... Home, tota l'estona estàs rient, mentre estàs explicant, que és molt maco. M'encanta, m'ha encantat. Mira, me'l regalaré jo mateixa, en sèrio. Fantàstic, La Calavera. I Enric, ara toca a tu. Doncs vinga, literatura russa, Turgenev.
Però traduïda, no? Home, clar. No. Una edició que ha sortit en castellà, dintre de la col·lecció Clàssicos de Literatura, de Clara Millick i otros relatos de terror. Ui. Turgenev és un dels grans de la literatura russa del segle XIX, que es podria posar al costat de Tolstoi, de Dostoyevsky. No és tan conegut, no, però té llibres molt bons. Aleshores, ell era una persona que s'allunyava una miqueta de la literatura romàntica, idealista i tal, i volia tractar temes socials. I com és que aquí trobem relats de terror, no? És una cosa que això sorprèn, perquè de vegades la literatura fantàstica i de terror la trobem amb els grans escriptors de la literatura de tots els temps. Mm. Doncs aquí el que fa és... hi ha cinc relats grans, de que el que busquen és espantar, el que busquen és el misteri, la imaginació, però que on hi veiem també aquesta preocupació social. I per tant surten molts dels temes i de les qüestions que interessaven a la gent del seu temps, però també ens poden interessar ara. Vull dir que literatura russa de la bona amb relats de terror. Doncs déu-n'hi-do, no? Perquè també fa aquest, diguem, retrat social, no? A la vegada, sí, que explica una història terrorífica. Sí, una història terrorífica, una història que atrapa, una història que encurioseix, però també de denúncia una mica social de tal com estaven visquent en aquell moment, doncs, a la seva societat, no? Turgenev. Perfecte. Molt bé. Relats de terror. Clara Millick i otros relatos de terror. La portada fa molta por, eh? Sembla una pel·lícula d'aquestes... Sí, una mica, eh? No te digo slasher, però quasi. Carme, què més? Bueno, ara aquest és un llibre molt divertit, sobretot pels més petits. Tot és molt divertit, però tot és de terror. És de terror, però bueno, és que com que jo en tinc un de petit, que aquests llibres li encanten, perquè ha de fer molta por, doncs per això faig riure. És de la Meritxell Martí i el Xavier Salomó, és el tercer que treuen, amb els mateixos personatges, un regal de por, una casa de por, i en aquest els pobres monstres de la seva història a tots els fan fora de casa seva. Ostres. O perquè no hi ha neu, el Yeti no té neu, a l'altre perquè hi ha uns turistes que li estan tocant... Ui, això és molt social, també, eh? Molt social, és molt social, és molt social. Aleshores, es troben amb aquesta senyora, que és una venedora, i els ensenya, per exemple, a la mort vivent, li ensenya una tomba fantàstica, que pot viure tranquil·lament, que és el panteó del mal descans, per entrar-hi a morir. A cada monstre li va explicant... És com la venda de pisos, per entrar a vivir, sí, no? Sí. Els hi va explicant, vull dir, l'edifici, en lloc d'històric, diu histèric, la Torre Mullader, perquè el fantasma no sap on viure, perquè el fan fora de tot arreu, el seu castell s'ha enfonsat, però quan arriba el moment li diuen, ens agrada molt, però no tenim ni un euro. Diu, doncs m'ho podíeu haver dit abans, que no m'hagués gastat el temps amb vosaltres. Ui, que borde. Sí. Ella és una... És que em sembla que el nom de les finques ja són una mica així. Sí, no me'n recordo com es diu ara. Finques... Ara us ho dic. Sí, que té molta gràcia. Finques Esglai. Visiten sense compromís. I això és una clau, però que sembla també una calavera, clar, eh? Sí, és una clau. I clar, i quan li dius... Llavors no saben què fer i diuen, ja tinc una idea, i com que... En tots els llibres surt un nen, un amic, trucant a casa seva, i el nen els acull a tots. Amb un el posa al rebost, a l'altre el posa a la nevera, els va acollint, perquè, pobres monstres, estan tots sense casa, perquè l'especulació immobiliària arriba fins i tot a les cases dels monstres. És divertit. És... per passar. Amb un rerefons també així, sí, crític. Sí, clar, però... sí. Tenen aquests llibres... Sí, tots tenen un què, eh? Una lectura també adulta, una lectura, sí, no? Una picada d'ullet cap al lector adult. La mare, per exemple, aquí, com que ha posat la bruixa al rebost, diu, on està el pot d'olives? I l'altre ja li dona, no? Perquè no pugui entrar. I perquè no la vegi. Sí. Està bé. Però quan van explicant les cases que els hi busca, clar, la mòmia ha hagut de marxar d'Egipte. Imagina't. Perquè diu, a més, és que els turistes fan selfies amb mi. Però a veure, que sóc una mòmia. Ja. I ha de marxar. Han de marxar tots de casa seva, per una cosa o altra. Sempre els humans
els molestem molt i pobres han de marxar de casa seva. Una casa de por, més actualitat impossible, eh? Aquest títol també. Molt recomanable. Què més ens recomanes? Doncs sento dir-vos, però han arribat els vampirs. Ah, no, però a mi m'encanta. Els vampirs i les vampires. Sembla que, no sé, aquest any s'han posat de moda. Quan han deixat d'estar de moda els vampirs? Pregunto jo. No sé. Doncs mireu, us presento un clàssic també, però amb una nova traducció en català, que és La Carmilla, del Sheridan Le Fanus, un autor es va publicar el 1872, i la gràcia que té, jo és un relat que vaig llegir de molt jove i que realment em va impactar, perquè sí, és molt inquietant. I a més té el valor de que la protagonista és la primera dona vampira. És la primera dona vampira que surt en literatura, que l'explica la història, que està ambientada en un castell solitari d'Àustria, evidentment. Hi ha una jove, la Laura, que coneix a la Carmilla, l'encantadora, misteriosa Carmilla. S'estableix una relació, realment, també. És una de les obres primeres que parla de l'amor entre dues dones. Vull dir que realment és un tema i és un llibre molt avançat en el seu temps. Però estem parlant d'un relat de vampirs, La Carmilla. Bueno, és que en aquella època, perquè el Dràcula també és d'aquella època. Sí. Ara el Dràcula no es feia amb ningú. Aquesta vampira. ¿Cómo que no? Díselo a Mina. Por favor. Bueno, va, què més? Més vampirs. Ara passem a l'actualitat. Una autora catalana, la Maria Guasch, una autora jove que ha publicat dos o tres llibres, ens presenta Les petites vampires. Aquest és un llibre ambientat en l'actualitat que passa en un petit poble, no sé per què, els petits poblets, d'això sempre són més, no sé, com més favorables a que hi hagi algun misteri o alguna cosa així una miqueta terrorífica. Potser s'avorreixen més. La Natàlia, la nena protagonista, té 15 anys i als estius torna al poble per veure la seva amiga, l'Emma, la seva millor amiga d'infantesa, no? Aquesta amiga té una peculiaritat, que és que té una malaltia de la sang. Aleshores, per aquí ja ens va entrant una miqueta, doncs, hi ha també un petit misteri amb una masia que fins fa uns anys enrere era de la família de la Natàlia i que van perdre i ara s'hi ha instal·lat una mena de restaurant. Arriba un altre personatge, també, que l'estiu ajudarà i aquí es va començant a desenvolupar l'acció. Les petites vampires. I encara tens una altra, no? I encara tinc una altra, perquè ja que som de vampirs, acaba de sortir un llibre per fer rutes vampíriques. Este me interesa mucho. Rutes vampíriques. No sé, llocs fascinants, ens diu el lloc, eh? Ens diu el lloc per anar-hi, de tot el món. Mira la mina, la mina és mina de Dràcula, no? Exacte. I aleshores ens posa fotografies, ens posa... I Dràcula llegó a Londres, coita. I ens posa les principals referents, les principals llegendes, els principals llibres i obres literàries que fan referència en aquest lloc on ens porta a visitar, no? Doncs sí, la mina Murray, que després es va dir Harper perquè s'havia casat, però sí. Transilvània, evidentment. Com no? Com no? Però bueno, n'hi ha tot arreu, eh? Quasi, sí. Rutes vampíriques. Molt bé, de Sergio Moreno Ramos, eh? Aquest llibre de les rutes vampíriques. Sí, una guia turística gairebé. Fantàstic. Doncs et queda 30 segons per dir que teniu demà. Sí, per dir que tenim demà una presentació molt interessant. Que no és de Halloween ni de Tots Sants. No, no és de Halloween ni de Tots Sants ni res, sinó que és una novel·la històrica, una novel·la molt bona, de la Tània Juste. La Tània Juste ha vingut un parell de vegades i realment ho fa molt bé en les presentacions i a més els llibres seus són molt interessants. En aquest cas presenta Les noies de Sants, que és una novel·la que parla de la figura de les dones que tenien el marit a la guerra. El marit anava a la guerra civil, i, clar, elles es havien de fer càrrec de tot. Vull dir que sí que és veritat que és Les noies de Sants, però és en general. Les dones
que els marits estaven a la guerra. A les 7 de demà la tarda? Demà a les 7 de la tarda al RACÓ. Perfecte. Doncs, Enric, Carme, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I quina meravella de recomanacions de Halloween, eh? Sí. I de terror. I de Tots Sants. Vinga, que vagi molt bé. No marxeu, que arriben les notícies. Vale, fins demà. Adéu, adéu. Adéu. Són les 12 del migdia. Ràdio Rubí, notícies. Bon dia. Segons acaba d'explicar el regidor de Medi Natural, Andrés Medrano, aviat tindrem un torrent dels alous remodelats. S'estan plantant al voltant de 300 espècies arbustives per regenerar la zona. El que faltarà, volem dir, és que l'Agència Catalana de l'Aigua, que és qui té les competències, asseguri que no es produeixen vessaments tòxics d'empreses en aquest flux fluvial. I ens queda pendent afrontar una situació intolerable, que és que recurrentment hi ha contaminació de les aigües del torrent dels Alous per vessaments industrials. Aquesta és una competència de disciplina que ha d'assumir i que ha d'assumir l'ACA perquè li correspon. Llavors estem pressionant de manera insistent i ara ja d'una manera realment amb alarma màxima perquè es posin les piles, perquè solucionen aquesta situació, perquè és intolerable que un espai com aquest, que cuidem, que dediquem recursos, que la gent s'estima, doncs que de tant en tant haguem de veure aquells episodis de contaminació. Aquest és només un dels espais que s'està regenerant des del consistori. Molt a prop es construiran aviat els horts urbans a l'entorn de la masia de Can Sant Joan, una altra actuació que, segons el regidor, millorarà l'entorn i tindrà una funció social. S'acaba d'aprovar l'execució de les obres, que podrien començar en els pròxims mesos. Hi haurà una cinquantena de parcel·les per fer horts particulars, pels quals ja hi ha llista d'espera. Aquest projecte s'ha treballat amb el Departament de Serveis Socials i l'àrea de gent gran, i els col·lectius vulnerables de la ciutat, així com les persones grans, tindran prioritat a l'hora d'obtenir l'adjudicació d'un hort. I l'associació juvenil musical La Sònica ha desvetllat el cartell del 7è Castanyasso, el festival que organitzen a Rubí per celebrar la castanyada. Simbragas, Brigada Moreneta, Rock Bandits i Rudelerdo seran els artistes que es podran veure a la plaça Doctor Guardiet la nit de l'1 de novembre. El festival tindrà lloc des de les 6 de la tarda fins la 1 de la matinada. Com sempre, l'entrada serà gratuïta i hi haurà servei de barra i sopa a preus populars. I sopar, volem dir, a preus populars. Simbragas és una de les revelacions del punk barceloní actual. És un duo provinent de bandes conegudes com Leonor o Sistema d'Entreteniment. Brigada Moreneta també fa punk rock divertit i subversiu. Són de Vilanova. L'esca i el reggae són dos gèneres molt familiars per la Sònica i, en aquest cas, els representants d'aquest estiu, d'aquest estil, el castanyasso, seran els Rough Bandits. I fora de Rubí, avui us estem explicant que el Partit Popular veu amb bons ulls que el nou executiu d'Ursula von der Leyen estudiï l'obertura de centres de deportació en països de fora de la Unió Europea, com ja estaria fent la primera ministra italiana Giorgia Meloni. La líder del Partit Popular a l'Eurocambra, Dolors Montserrat, defensava que mentre que l'arribada irregular de migrants cau en altres rutes a la Unió Europea, la situació a les Canàries, a Ceuta o a Melilla és de greu risc de col·lapse. T'expliquem tot el que passa a la ciutat. I acabem amb la informació esportiva local. Mirem el cap de setmana amb waterpolo i amb futbol de tercera catalana, Toni Bravo. Els nois del Club Natació Rubí s'enfronten a la propera jornada al Terrassa, cinquens a la divisió.